Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia estudia el tancament de dos escoletes municipals. El sindicat UGT celebra el seu primer Consell Consultiu Comarcal. El grup municipal popular de Gandia s'ha posicionat en contra del tancament de dos de les escoletes municipals anunciat ahir pel govern local. En concret, parlem de les escoletes del Raval i una de les del Grau. La regidora popular, Mar Beltrán, assegura que esta mesura és absolutament contraproduent i redundarà en un augment de la ràtio en una edat especialment sensible en la qual de cap manera han de massificar-se les aules. Considere que la ràtio en les aules i més a una edat molt temprana, com estem parlant de xiquets de 2 i 3 anys, quan menys alumnes tinguen en l'aula és millor. Per què? Perquè es dona l'educació i l'atenció com cal. No és el mateix una o dos professores per a 30 xiquets que una professora per a 12 o 13 xiquets. Considere que en aquest cas no es tindria que retallar en esta partida pressupostària d'educació i sí que podrien retallar pues, en altres aspectes que no són tan sumament sensibles per a tota la ciutadania gandiense. La resposta a esta qüestió ha vingut per part del regidor de Recursos Humans de Gandia, Adrià Vila, a més de la delegada d'Educació, Esther Sapena. Amb dos edils han reconegut que esta qüestió s'està estudiant aplicar en el pròxim curs, però que encara no s'ha aprovat. Tot i això, apunta Vila, es tracta de reubicar a estos xiquets i xiquetes amb un criteri d'eficiència i eficàcia, atès que la demanda en les escoletes és menor que l'oferta i hi ha aules buides. L'atenció als menors no es veuria ressentida perquè en principi es parla de traslladar també al personal docent. A més, les escoletes alliberades donarien servei a entitats que requereixen un local per a assajos i altres usos. Quina alarma va significar traslladar d'un espai a un altre quan ho fas en el mateix ràtio, ho fas en els mateixos professionals? Quina alarma té que suposar això? Ninguna. Al revés, el que té que fer és generar la reflexió del que vos estic dient. Si en 5 espais cap el que tenim en 7, per què aquests dos no els gastem per a fer altres coses? Els últims 5 anys mai la demanda ha superat 400 places. És a dir, tenim 116 places que no estan utilitzant-se. Això implica tindre aules tancades en escoletes i al mateix temps tindre escoletes en una demanda molt baixa d'alumnat en els recursos tant personals com materials que implica el tindre un funcionament de 7 escoletes. El sindicat UGT ha celebrat el seu primer Consell Consultiu Comarcal en el que s'han tractat moltes qüestions que afecten a la comarca de la Safor. Entre d'altres, les fórmules que caldria adoptar per a donar un major suport al sector agrícola i agroalimentari, que recordem que tenen un important pes en la nostra comarca, a més d'avançar en el turisme i el comerç cap a una major qualitat de l'ocupació. El secretari comarcal d'UGT, Raül Rosselló, ha indicat els sectors que han concentrat el 40% dels contractes formalitzats en el darrer any. Cambrers, peons de la indústria, peons agrícoles i persones que atenen al públic. Rosselló apunta que caldria insistir en propostes cap a estos col·lectius, al temps que ha valorat el caràcter positiu de l'últim increment del salari mínim interprofessional. El dissabte al matí, el secretari d'Estat per a l'Esport, José Manuel Rodríguez Uribes, visitava el nou skate park situat al final del passeig de les Germanies a Gandia, que ha comptat amb una inversió d'1 milió d'euros, 700.000 euros del fons europeu Next Generation i 300.000 euros del consistori. La verdad es que produce una enorme satisfacción. Yo recuerdo cuando empezamos en 2020 con la pandemia y los fondos de recuperación, el diseño de los proyectos, y ver hecho realidad esto, ¿no? Es, claro, produce mucho, lo decía el alcalde, mucha satisfacción y además anima a seguir.
Durant la visita, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, anunciava la creació d'un nou pla d'inversions amb prioritats per a millorar les infraestructures esportives amb majors prioritats. Vamos a presentar en las próximas semanas un plan de inversiones del Ayuntamiento de Gandía, donde habrá una prioridad hacia aquellas que presentan necesidades y que necesitan una mayor apuesta desde el Gobierno Municipal. Y parte de eso va a ser tener que ir a pedir también a administraciones superiores su colaboración y su apoyo. El districte de Beniop a Gandia celebrava aquest cap de setmana el seu porrat en honor a Sant Antoni. A més del mercat i atraccions infantils, va destacar sobretot per la convivència i festa que s'ha viscut en la zona d'expositors de les associacions de la barriada, la crema de la foguera i el quilòmetre vertical i la benedicció d'animals. Des de l'Ajuntament valoren positivament aquest porrat per l'alta participació. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer i únic pel bàsquet Gandia està d'enhorabona després d'un cap de setmana en el que ha aconseguit una victòria de rècord. Per una banda, en la victòria en la que va guanyar 109-51 al nou bàsquet Xàtiva, va ser la victòria amb major diferència en la història de l'Units pel Bàsquet Gandia, 58 punts que fan d'este partit un partit de rècord. A més, és la segona màxima anotació del conjunt dirigit per Alejandro Mesa en tota la història des del 2011, quan es va crear l'Units pel Bàsquet Gandia, sol superada per l'equip de Víctor Rubio en la temporada 2017-2018, quan van anotar 114 punts front al Begastri. Així, pues, partit de rècord, per una banda, per a sumar 12 victòries en 13 partits, i per altra banda, també per a seguir somiant en una temporada que pot ser històrica. A banda d'això, també el primer Unis pel Bàsquet Gandia ha sumat esta setmana un nou efectiu. Es tracta de Samba Kane, pívot senegalès de 24 anys, de 2,13 d'altura, que ve a priori per a reforçar el joc interior de l'Units pel Bàsquet Gandia. Durant tota la setmana estarà a prova, baix les ordres d'Alejandro Mesa i Manu Herrera, i serà a final de setmana, després de veure l'entrenant junt als seus companys, quan decidiran si Samba Kane es queda ja el que resta de temporada per a ajudar a l'Units pel Bàsquet Gandia amb el gran objectiu de pujar a l'EP Plata. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.